a tiempo de realizar los sueños, de cambiar tu suerte y ponerla del revés. Solo hay que aplicar voluntad y valentía para alcanzar el cielo de una vez. El mundo es una caja de sorpresas que se abre con total facilidad. No le tengas miedo a la locura si te acerca la felicidad. Mira, Colometa, això va de puta mare. No ens va veure ningú. I tenim el pardal en la cisterna. En la cisterna? Des de quan? Xxt, baixa la veu que sentirà des d'ahir a poqueta nit. Mare Déu, senyor, deu estar gelat com un pollastret. No, que té una manta i baixa la veu. No li falta res. Anem a treure'l enseguida, vinga. No t'ho dia jo que esta vacuna no mos duria més que problemes. Baixa tu també la veu, redeu. Bacona, la puta de ta abuela. Anem a treure el pobre desgraciat de la cisterna. Està bé, està bé. Però anem a posar-se primer les caretes. Quines caretes? Estes que tenim per a que no mos puga reconèixer. Mira. Oiga, jefe. Jefe! ¿Qué? Lo vamos a subir. Le vamos a echar una cuerda y usted se la pone alrededor de la barriga y se coge. Jo no vull eixir d'ací. ¿Qué? Que no vull eixir d'ací? Aguanta. Ja t'he reconegut, Coloma. Això és una venganza teua, eh? Oiga, déjese de coñas marineras. Aquí no hay ninguna Coloma. Y ya le he dicho que esto es Leta y que... I a tu també t'he reconegut. Tu eres el fill de Rafael el Trambiero. No saps on t'has ficat, xicot? Bueno, això s'ha acabat. Li anem a tirar una corda i se la va ficar per on li passe pels collons, però vostè va pujar. Hola. Sole, confessa que li has posat a la margarina. Deuen ser visions. Aquesta marca deu ser al·lucinògena. També tenim formatge ratllat amb vols. Vosaltres també viviu aquí? Ai, no sé què fer. Li contestem? Ni parlar-ne. En el nostre estat seria pitjor. I és que, a més, està com un déu. Aleluia! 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 Hola, ja us coneixeu? Millor. Ai, mare de Déu, senyor, 15 segons de tio desaprofitats. I jo em dic Maripili, però espero que això no sigui un obstacle entre nosaltres, carinyo. Crec que m'he deshidratat. Ai, no em treguis protagonisme, reina. Jo l'he vist abans i, a més, aquest em correspon a mi per antiguitat. Surt del meu camí, conspiradora. No els facis cas. Vols un carajillo? Això, anem a emborratxar-lo. Col·locar-me a mi? Però de què aneu, ties? Ai... La Marta és una noia que no fa per tu. Corre, fes les maletes i comencem una nova vida a la meva habitació. Maripili, si vols fer la vampiresa, per què no et penges del sostre i deixes l'Àngel en pau? Ai, es diu Àngel? Que apropiat. Vinga, aneu al lavabo a esmolar-vos els ullals. Bona idea, Sole, prepara les teves neurones, hem de fer un pla. Què? Què us ha semblat? Vols la veritat? Esclar! Del l'estrès. Em va preguntar com em deia! Veritablement, hi ha moments a la vida d'una dona que piden a gritos una bona banda sonora. Yo os declaro marido y mujer. ¡Ya puede besar a la novia!
Què fas després de l'aquelarre? Avui he quedat. Què tal demà? ¡Ay, Jesús! ¿Pero qué hay aquí dentro? De piedras. Con las del riñón ya tengo bastante. Además, Corderico, para lo que te voy a enseñar, no te hace ninguna falta. El libro! Ui! Mama, mira! El somni d'una nit d'estiu. Deu ser propaganda. Gracias. Toni, i aparta el passaport? Sí, per què? No facis preguntes i reba. ¡Feliz aniversario! Déu meu! Si encara em falta l'últim capítol. Hola. Hola. Funiculís, funiculà. Sera non in essere saliente, tu sai a posto con il gatto più dispiette, farmelo un po', farmelo un po'. Mira, avui... Què vols? Digues. És que triar circuita corrents em sembla una bestiesa. En una ocasió com aquesta, potser única a la vida, fa falta temps per a decidir-se. No puc demanar la primera cosa que em passi pel cap. Et queda 1 minut i mig. Potser seria millor demanar diners. Una xifra concreta. 1.000 bilions de pessetes, per exemple. Amb 1.000 bilions s'ho podria tenir tot, tot. I per què no 10.000? 100.000 bilions. O 1 trilió. No acabo de decidir-me per cap xifra, perquè en una situació com aquesta, tan carregada de màgia, demanar diners em sembla una cosa vulgar, poc subtil, gens enginyosa. 1 minut. I si demano poder? 33 segons. És injust haver de decidir tan de pressa. 15 segons. El trilió, doncs. O 1 milió de trilions i 1 trilió de trilions. 4 segons. Res de diners. Un desig tan excepcional com aquest ha de ser molt més sofisticat, molt més intel·ligent. 2 segons, digues. Vull un nom igual que tu.